vaig obrir un 10 de juny, quasi ja venia l'estiu, va ser un poquet arriesgat obrir ahir, però ja ho tenia tot i necessitava per fi fer el meu somni realitat. Vaig començar tot això en la pandèmia. A mi la pandèmia sí m'ha donat un treball, un futur. Tot el món volia entrenar, però ningú volia fer-ho en un gimnàs. Entonces jo vaig decidir donar les classes en l'aire lliure. I això és un centre d'entrenament, és el que fem principalment, és un entrenament funcional. A lo que avui en dia es diu cross-training, és un entrenament creuat, on combinem entrenament de força, cardio i resistència. No sol és el ficar-se fort, sinó tindre un fondo, un aguante. De tota la vida he estat molt lligada a massanassa. A dia d'avui ja soc massanassera, estic encantada i la veritat que el que m'està donant la gent és el poder seguir, poder continuar i veure que els agrada. És que estic fent-ho prou bé.